Ei, Marc, avui què tenim per sopar? Avui, nen, avui tenim plat fondo. Des d'Ona Bitlles, al 107 de la FM, comença Plat Fondo, amb Joan Romeu, Jofre Hernán, Arnau Vivó i Òscar Paez. Un programa tan bo que et deixarà amb ganes d'un segon plat. Bon vespre a tothom, són les 8 i 2 minuts al vespre i és moment per començar la 5a edició de Plat Fondo! És una setmana de celebració en la que hem viscut un dimecres 8 de juliol que hauria de ser recordat tota la història, un 8 de juliol que hauria de ser considerat de festa nacional. I és que sí, finalment l'Espanyol de Cornellà ha assolit el descens de manera matemàtica i a més, per si no en tenien prou, l'equip que l'ha fet descendre de manera oficial ha estat el Futbol Club Barcelona en un derbi metropolità que va tenir el resultat de 1-0 pels culers gràcies a un solitari gol del davanter més fitness de la història del Futbol Club Barcelona. El partit va ser un mirall del que és la temporada pels dos equips. El Barça jugant lent i avorrit i un Espanyol que el dia que ha de guanyar sí o sí per no descendre surt amb 5 defenses i 2 mitjcentres defensius. Segurament ni els més optimistes es podien imaginar que això podia ser una realitat a inici de temporada, però els pericos s'han esforçat moltíssim per poder fer les coses extremadament malament aquest any. Iniciant per ficar el primer que van trobar pel carrer demanant llimosna com a entrenador. El seu successor va ser un home que més que entrenar semblava que durant els partits estava més interessat en escriure una novel·la i el va seguir un culer, Pito Abelardo, un home que semblava que podia ensenyar a fer un passe als conos de Cornellà, però tampoc va ser possible. Podríem dir que li va anar d'un pèl. Finalment, un altre exculer com és Rufete ha ficat la cirereta al pastís arrodonint una temporada que cap dels integrants del programa podrem oblidar mai, ja que ens han fet extremadament feliços a tots. David Gallego, Pablo Machín, Pito Abelardo i Rufete. Gràcies, herois. Us estem més agraïts que els repartidors de pizzas a domicili i, com molts diuen, no tots els herois porten capa. No us oblidarem mai i moltes gràcies per la bona feina que heu fet en una temporada per emmarcar. Sincerament, la resta d'actualitat esportiva ha perdut tot el seu valor després de viure un dels moments més feliços per gran part de la ciutadania catalana i segurament universal també. Avui tenim un convidat especial. Després de rebre en Josep Corbi la setmana anterior, per nosaltres és un plaer donar la benvinguda al vicepresident de la Unió Esportiva Pla del Penedès. Benvingut, Joan. Moltes gràcies. A més, avui l'inspector Hernán ha aconseguit unes declaracions impactants d'un propietari de l'Espanyol de Cornellà. L'Arnau ha pogut entrar a la vida privada d'un dels jugadors de pes del Futbol Club Barcelona. L'analista Romeu ens traurà la seva vena més artística i si tenim temps acabarem amb el gran joc de la dada de merda. Tot això i molt més a Plat Fondo, un programa que farà que tiris la resta del menú a la brossa. What's the weather like today? Today it is Plat Fondo. Joan, Almirall i Lloret. Primer de tot, benvingut a Plat Fondo. Moltes gràcies, Per nosaltres és un plaer immens portar per primera vegada un directiu d'un club tan important de la comarca com és la Unió Esportiva Pla del Penedès. Club en el qual jo mateix vaig formar part realitzant 5 xitxarros descomunals que tots haurien de passar a la història del futbol penedesenc, però deixant de parlar de mi i parlem de tu, Joan. Sembla bé? Som-hi. Nascut un 3 de març de 1997, això ens ha informat Jofre Hernán, en una família amb terres del Pla del Penedès vas començar a jugar a futbol de ben petit a l'Stoikov de Vilafranca. Allà et van ensenyar bé com es feia un despeje i una bona patada a la tíbia dels rivals. Aquestes patades se't donaven tan bé que vas arribar al punt de destacar com un molt bon central a Futbol 11, un d'aquells que mínim rebien una targeta groga cada setmana i de tant en tant alguna vermella al pur estil Ansu Fati. El teu rendiment va ser tan alt que sorprenentment vas arribar a ser el capità de la selecció Penedès Garraf durant la teva etapa de cadet, on vas coincidir amb el nostre gran analista, que ara mateix no hi és, el senyor Joan Romeu, en aquell equip d'estrelles actualment estrellades o jubilades futbolísticament. A partir d'aquí, tot és història del futbol penedesenc i quasi català, un descens de rendiment que ens va deixar tots amb la boca oberta.
Va començar amb el descens, i la desaparició de l'Stoikov de Vilafranca i a partir d'aquí vas acceptar una nova aventura a les terres de la Vall del Bitlles, on va ser un debut estel·lar i on destacaves per la teva habilitat per provocar mínim un penal cada 2 setmanes i aprofitar els partits en els que estava sancionat per anar a vendre fruita al mercat de Vilafranca. Quan va formar part de l'equip juvenil del Club Esportiu Riudebitlles va tenir la sort de ser convocat de manera regular amb el primer equip. En la seva 5a convocatòria amb el primer equip, l'Isma, l'entrenador, en els minuts finals del partit, amb el resultat ja decidit en contra dels riudebitllencs, va girar-se cap a en Joan i li va preguntar: «I tu, chico, de què posició juegas?» Després d'aquesta etapa en el Riudebitlles juvenil que va guanyar la Lliga, vas passar al primer equip on vas ocupar una nova posició, la de suplent. A més que la de lateral dret, de tant en tant. Va ser una temporada dura, on quan vas jugar vas rendir mitjanament bé, però la falta de minuts i de tacte de l'entrenador et van fer abandonar la Vall del Bitlles direcció Molanta, on vas preferir alcoholitzar-te cada cap de setmana a repartir patades pels camps de futbol del Penedès. A partir d'aquesta mala aventura a Molanta vas decidir, juntament amb Òscar Rovira, tirar endavant un projecte de futur, la Unió Esportiva Pla del Penedès, club del qual ets vicepresident, un dels capitans de l'equip i un pilar fonamental a la defensa planenca les 2 primeres temporades que han viscut des del retorn a l'elit futbolística. Una carrera esportiva similar a un tobogan. Vas arribar a la cima amb la capitania de la selecció i després tot ha anat cap avall, fins a arribar a un pèlag de fang, actualment anomenada Unió Esportiva Pla del Penedès. Tot això, el compromís, el sacrifici i el seu saber fer han fet que sigui una persona respectada per tots i un exemple a seguir. Benvingut, Joan. Benvingut, Joan. Espectacular, moltes gràcies, Paez? No has passat fred, però... Al Cafè de la Laia hi trobaràs noves sensacions. Cafè combinats, entrepans freds i calents, berenars, xocolata, creps, gofres, rebosteria, tés i infusions i una àmplia varietat en gelats, orxata i granissats. A més, també menús al migdia, amanides, pasta, peix i carn a la planxa i vermuts variats. El Cafè de la Laia, al carrer Montserrat número 5658, telèfon 93 899 79 21. El Cafè de la Laia. Bueno, bon vespre a tots, ja hem fet una miqueta la introducció, hem fet una miqueta el pica-pica, el vermut, hem entrat una miqueta en calor. El Joan Sobretot el Joan. El Joan està escalfat. A mi em van prometre una mamada i he arribat aquí i m'he trobat això. No sé si prendre-m'ho bé o malament. Vale. Coses pitjors s'han vist. Ei. Benvinguts a tots, com hem comentat, ha estat una setmana especial, hi ha hagut el descens al Club Esportiu Espanyol... Especial no, històric. De Cornellà. Sí, Com heu viscut Llobregat. aquest descens, amics i amigues? Celebrant el pub, tirant coets... Ens vam quedar curts. Hauríem d'anar a Canaletes. Doncs jo pensava que seria millor, de veritat. Molt millor, estic completament d'acord. Jo l'altre dia li deia a mon pare... Perquè potser ho teníem coll avall, ja. I a més que si has de descendre, què millor que anar al camp que et queda més a prop de casa, sense públic, descendre i tornar cap a casa i a mitja hora estàs al teu llit amb la teva dona i estàs tranquil. Imagina't que et toca anar a descendre a Vico. Doncs torna si tens collons. Pues mira. Però et dic jo, hagués pagat molts calés per anar a veure aquell partit, Clar, però no hi ha anat ningú. Ja. Està el teu. No sé, és com una cosa que portes molt de temps esperant, és com uau, que arribi ja, i quan arriba és com que falta alguna cosa, pues... Bueno, com perdre la virginitat, no? Una mica o què? Millor comparació que jo. Ha sigut la comparació adequada. Però bueno, estem contents. Bueno, a mi m'ho han explicat, Algú d'aquí va veure el partit? Jo el vaig veure. Nosaltres quasi tots el vam veure. Joan, tu el vas veure el partit? A mitja part. Vas tenir prou? Havia d'anar a dormir. Què n'opinaves del rendiment físic de Luis Suárez, salvador i heroi del descens? Vale, vaig anar a dormir a la mitja part, però no vaig veure el partit. Jo recordo un comentari de Porter, minut 15,
Arnau, m'estic adormint. Això no hi ha, és infumable. Una patada als collons. Saps què passa? Que teníem el got d'aigua amb llimona ple, que l'acabava d'omplir el Miquel d'aigua amb llimona i, clar, a les 10:10 feia mal anar a dormir ja i, home, no, aquí no es tira res, no? Però si fos per mi sí, era per anar cap a casa perquè era una cosa molt... Era horrible, allò. Bé, doncs ara, si voleu afegir alguna més de l'Espanyol, digueu ara o calleu per sempre. M'agradaria entrar una miqueta en detall, ja que tenim el senyor vicepresident de la Unió Esportiva Pla, un càrrec que qualsevol de nosaltres voldríem tenir i que va haver-hi grans batalles al Pla per aconseguir. Oi que sí, Joan? Crec que no va ser exactament així. De fet, sóc vicepresident una mica per rebot. Però igual que el president i igual que la resta de directius. Bueno, com el club en general, jo crec. Això sí que és un bon rebot. Vale, doncs a mi m'agradaria preguntar una cosa perquè us dieu Unió Esportiva Pla del Penedès i jugueu a Can Cartró. Explica'm, senyor vicepresident de la Unió Esportiva Pla del Penedès, àlies Can Cartró B. Hòstia, això ha fet mal. Bueno, pues tothom ho sap una miqueta, no? No, perquè... no sé, potser el públic, ampli públic que tenim i la gent que... Jo sincerament no ho sé. No ho saben. Pel camp, home, pel camp. Home, el de jugar en un camp de terra està una mica... segle XIX, XX, si m'apures. Però 21, Però vols dir que jugar en camp de terra no jugava a favor vostre, en certa manera? Molt, però no juguem pels resultats, sinó per passar-nos-ho bé. Pel plaer, és a... Vale. Ens agrada el tiqui-tac a nosaltres. Ja ho has vist. Si has vist els nostres partits ho saps, Jofre. Si no ens mires, doncs... Us conec a tots i ja ho sé, que hi ha tiqui-taca, no ho dubto. Jo quan veig les reproduccions de Sergi Huete allà, Plac, Avinyonet, quin partidàs, no? 0-0. Doncs jo disfruto, no?, amb els jugadors del Plac, quin toc, pur, pilota ras de gespa, rans de terra, quan jugava al municipal. Vull dir, un espectacle. Bàsicament és com mirar el Barça, però... bueno, és similar, no ens enganyem. Similar. Perquè... A favor nostre, haig de dir que les pilotes de la federació no ajuden, No, aquí estem tots d'acord, no ajuden. Però tranquils que l'han canviat un altre cop aquest any, perquè i és pitjor encara. Torna a ser lletgíssima, és una aquesta gent li agrada recaudar diners. És aquella blanca que volta pel camp? No n'hi ha una blanca i vermella? No, aquella és de futbol 7. Ah, és lletja com una mala cosa. Sí, però encara és més maca que la groga, Sí? Perquè la groga, ojo, Ah, però la groga és de l'any passat ja, no? Sí, però aquella també. Vale. Jo volia fer una pregunta a nivell exclusiva, si el Jofre em dona el salt per poder ficar exclusiva. Et dono el permís. Ponme el cartelito. Exclusiva. IVA. Joan Almirall, quan tindreu camp de gespa al Pla del Penedès? Anem molt forts perquè són 8:45 i ja anem amb exclusiva. Aquí tota la carn a la graella, pel que veig. Tenim un programa de plat fondo i que surt per als puntants avui. Sí, és una hora que haurien de ser dues avui. A veure, sí. Ojo el pleito que ve darrere d'això, Si ho sapigués, t'ho diria. Ara, si em preguntes quan creus... Quan creus? Quan creus, m'ho preguntes? També. Jo vull que em donis dates. Morirem abans de veure'l. És un confort. Està a tocar. Can Cartró no està tan lluny. Mira, abans reconquerim Can Cartró i tenim camp de gespa per reconquerir Can Cartró que construir-ne un al Pla. Com, perdona? Robar la gespa de Can Cartró. Fer un transplant. No és una pràctica tan estranya en aquesta comarca, això. T'anava a dir, s'ha plantejat. Però també haig de dir que la gent de Can Cartró es porta molt bé amb nosaltres, per tant no els hi farem aquest lleig. Bueno, sí, ja ho diuen alguns. Però ara podríem fer una mica de geografia. Can Cartró és Subirats, no? És Subirats, però Subirats és molt gran. Si els hi fots una miqueta de territori, ningú es dona... Algú d'Ordal no sap on és Can Cartró, no fotem. No saben on és res en general, Bueno, en general. No sé com l'Òscar, està allà... Bueno, aviam, jo crec que Can Cartró, a nivell de poble i de club, direm que és una miqueta guarro, no, Can Cartró? Per què ho dius, això? Home, aviam, reparteixen hòsties a base de bé aquella gent. Pues sí, és un club històric de la quarta, tio. És el de Gap Arnedesenga. Hi ha coses històriques, després és que allà sortís escaldat. Home, si has perdut clarament sí, però si no, ojo, Hòstia, no tinc aquesta imatge d'ells, perdona que et digui. No ens escolten, si vols dir-ho. Ens escolta algú? Ens escolta algú? Mon pare. Surt cridant del camp, És una broma? Això és mentida? M'heu portat aquí i no ens escolta ningú? Bé, Joan, jo volia... Realment no estem en antena. A part d'aquesta gran pregunta de Can Cartró, jo volia preguntar una cosa perquè heu anat avall aquesta temporada? Una mica. Una miqueta avall.
però bueno, quedar penúltims aquest any, l'any passat vam quedar Bueno, cinquens per la cua. perdona que et digui que Antepenúltim. la temporada és nula, per tant hem quedat a la mateixa posició pues, que el Can Cartró, com has dit. Bueno, heu quedat antepenúltims perquè el Gelida s'ha retirat, a mi no m'enganyes. Nula, Paez. Fins i tot veu perdre el camp de l'Avinyonet, Nula. però creieu que podeu fer remuntar aquesta situació? Creieu que estareu a dalt la temporada que ve? Teniu algun fitxatge? Tampoc és moment de parlar d'això ara, no? Vols dir, no teniu ningú fitxat? Bueno, es parlen coses, Paez, ja ho saps com funciona això del món del futbol, es parlen coses però i... com que tu ets un directiu, tu hauries de tenir contacte. Sí, contactes hi ha, però tampoc et puc dir tal i tal nom perquè... T'he donat una exclusiva. Clar, se la guarda pel final. Exclusiva, Hi ha rumors, per la Hi ha rumors, sí, Hi ha rumors. sí. Però hi ha molts rumors, aquesta comarca, Qui molt diu- petita. Qui diu rumors diu afirmacions, també, oi? que és... No sé Que, jo. n'heu de Molts dir, rumors, però de veritat només n'hi ha una. n'heu de dir alguna cosa? Ara. N'heu de dir, què sabeu? Home, jo Què sí sabeu que jo no hi ha sé? un partit Això ho sap d'aquí poc, tothom. oi? Hi ha partit d'aquí poc, Joan? No, a Festa Major es va proposar... No, res, fora. Partit entre vosaltres tampoc hi és? Igual sí. Ah, Un futbol tenis allà per no... Igual sí, no però ajuntar- no donaré data. No donaré data. Si voleu saber, treballeu una miqueta. perfecte. investiguem. Ara et vull fer una pregunta. Poder ens movem de l'UEPLA, poder no ens movem de l'UEPLA, qui ho decideixes tu? Quin és el teu moment clau de la teva carrera futbolística, tant positiu com negatiu? Hòstia. Negatiu? Negatiu poder és la Ne- següent negatiu? pregunta, Poder és la següent pregunta, el negatiu. Espera, deixa'm començar pel negatiu, perquè així només pot anar... Bueno, tampoc anirà gaire amunt. Negatiu, el Jofre hi era davant i va ser el moment en què em van acomiadar una miqueta del Riudebitlles. Doncs aquí, mira, abans que Jo hi era, segueixis pel jo hi era, positiu, jo hi era. la següent pregunta... I no farem el positiu? La meva vida és una merda, però deixa'm una miqueta de... Ara que has dit el negatiu, vull fer la següent pregunta abans. El teu millor entrenador ha estat Manel Lora? No, Josep Carvi. Amb majúscules. Josep, si estàs escoltant... Bueno, ara no ho està escoltant, però ho escoltarà, eh? Sí, alguna cosa Ara està lluny per escoltar-ho, Home de però confiança. ho escoltarà, ho escoltarà. No, és que a veure, aquí hem vingut a parlar, no? Doncs Manel Lora és molt bon entrenador, Correcte. aquí però no igual dubta ningú. és massa bon entrenador per un equip de tercera catalana. No sé, ho pregunto a l'aire. No, ho afirmes, és una afirmació, és així. Sí? Sí. Jofre, podem dir que sí? Podem dir que sí. Les formes, abans que ho comentaves, doncs potser les formes no... Era el Víctor Valdés de la comarca? Crec que no va agafar ningú pel coll, però sí. Li va faltar això, això i el matxet li va faltar, Bé, Però Joan, no, sí. el moment positiu? Al moment positiu suposo que... ostres, no sé. És que És difícil, sí. N'hi ha Difícil bastant, treure. n'hi ha molts, Tu ets molt humil, però realment n'hi ha bastant. Vull dir, Quan vam guanyar la Lliga amb el Riudebitlles també va ser un moment. Però també haig de dir que no ho vaig disfrutar molt perquè vaig faltar bastant aquella Home, ja temporada. havies d'anar a comprar fruita. I Vendre. fruita, No. vaja. Mira, perquè... Bueno, és que... No, aquí no et porti Què? res. Algú s'ha de guanyar les garrofes d'alguna manera i... tio, La meva era despertar-me a les 6 de la matinada per anar a carregar caixes al puto mercat de Vilafranca fins les 3 del migdia, els putos dissabtes de merda, i cobrar 40 euros. Bueno, I així s'arriba a dalt de tot, Paez. Has arribat Sempre a dalt amunt, de tot? sempre amunt. Estàs a dalt de tot, ara mateix a quin esglaó estàs? Quants esglaons hi ha? 10. Al 5 i mig? 5 i mig? Aprovat. Però escolta'm una cosa, no siguis tan humil perquè hi ha altres moments que, bueno, aviam, jo no sé si algú d'aquí pot dir que ha jugat contra un equip del Futbol Club Barcelona. Jo, per exemple, jo no puc dir que he fet una patada voladora a Fàtima. Clar, vull dir, no, bueno, bromes a part, vull dir, bromes a part. No sé de què m'estàs parlant. Els meus advocats m'han recomanat que no en parlem. No, però ha jugat contra el Barça, és així. On Navilles disposes de servei? Sí. D'un gabinet d'advocats? És el 24 hores d'emergència. Gratuït. Va jugar contra Alexis Meva, aquell del Alexis Meva... És que... Carles Alanyà, potser? Això... No sé, perquè en aquelles èpoques segur que era dolent. Segur. Igual ja anava a Cocó, però... Sí. Igual ja... Amb el Deulofeu. I amb el Munir. No, però, tio, no sé, Joan, ets molt... No t'ho guardis, tio. Bueno, el Barça ens va pentinar una miqueta la cara. Home, aviam. Vale, doncs jo, mira, ara, Joan... Però érem feliços. Si vols deixarem una miqueta a part el tema de la tertúlia i tenim 4 preguntes. 2 les fa la mateixa persona, una persona que tens contacte en principi quasi diari, que hauria de ser el teu jefe, hauria de ser un tal Òscar Rovira i Torner, el qual et fa 2 preguntes. Fes un fill. La primera és si la truita de patates t'agrada molt feta o poc feta. És un terrorista. Fa aquesta pregunta perquè és un terrorista i sap que ho és. Vull dir, i els terroristes... De veritat, terrorista.
Doncs seguirem a la següent pregunta d'Òscar Rovira i Torner. Però encara no és resposta, però. clar, És que, òbviament, bueno, sí, jo crec que queda evident que la truita de patates es menja crua. Home, tampoc i massa, Jo, si l'ou no li fots ni el bat. Una miqueta de líquid ha de sortir. Sempre. I qui digui el contrari és un terrorista. I amb ceba. I amb ceba. Ja en parlarem després, però amb sal també, perquè conec algun cuiner que la sal li justeix, el sal va aquest no el toca, Terrorista. Ara que parlem d'això, si algú vol enviar el seu missatge, l'ha d'enviar al 633 7839 92 i el Marc Pujades us atendrà tranquil·lament, d'acord? Aleshores, passem a la segona pregunta del teu cap, el teu Òscar Rovira i Torner, Company. que vol saber la teva opinió sobre Giovanni Van Bronckhorst. Tens alguna cosa a dir sobre... Jugador equilibrat, bastant polivalent i... Quin pollo és Giovanni Van Bronckhorst? Ha sortit del lateral esquerre i diu la jugador polivalent. Bueno, podria ser polivalent entre el lateral esquerre i No em referia al futbol, em referia a altres aspectes, Teofra. Vas a un altre pas. Sí, és tot el que has de dir, Joan. No has de dir res més, simplement tens Sí, no el recordo. Suposo que teníem 10 anys quan jugava al Barça, alguna cosa així. Sí, hauria d'anar per allà. Jo no recordo qui era. Ara, doncs, si ens permetem, tenim l'audiència, ens ha enviat un parell de preguntes, d'acord? Més? Sí, tenim 4 preguntes, 2 del jefe, que ja estan fetes, i ara venim a analitzar en profunditat les 2 preguntes que venen ara. Hola, Joan. Bé, tot i només entrenar-te una temporada, puc dir que ha sigut tot un honor fer-ho, i tot i que després hem tingut una gran amistat, tinc una pregunta per tu. Tot i després del primer partit que vas jugar, que, bueno, bé, et van expulsar, diria que vas durar dins el terreny de joc entre 12 i 15 minuts. Jo et tenia com un gran central, i ho continuo pensant, però després d'aquella acció et consideres que ets un destraler? Bueno, Joan, ja ho tens, aquí ben plantejada la pregunta de Josep Corbi. Bueno, crec que els defenses que pequem d'habilitats tècniques, tàctiques i psicomotrius en general hem de tirar una miqueta de ser una mica destralers. No em considero destraler del tot, perquè a vegades peco de fer una mica el que és l'autopista als delanters i dir-los, mira, passeu per aquí. La P7. Home, la teva etapa de juvenil, la que comenta Josep Corbi, quants penals vas fer? També t'haig de dir que a l'etapa de juvenil érem tots de tercer any i ens trobàvem xavalins de a segona divisió que tenien 2 anys menys o 3 anys menys que nosaltres. Una comunió acabada de fer, vull dir... Sí. Bufaves una miqueta i queien... Què t'haig de dir? Jo recordo unes patades considerables, Joan? Però... I la primera expulsió va ser per agafar la bola i tirar-li Gent jove, petó. Li vaig passar la pilota i l'àrbit va malinterpretar el que havia fet. Quina va ser la teva reacció aquell dia? Perquè jo la recordo, La vols confirmar davant de... Hòstia, em vaig sentir molt malament, Dels cops que m'he sentit pitjor, jo crec. Perquè... bueno, no era el debut esperat, que em sembla. Bé, doncs ara passarem la 4ª pregunta. Estàs a punt, Joan? Jo aquesta que crec que et farà una mica més d'il·lusió i tot. Perquè... Sí, perquè ràbia ja no me'n poden fer. No, perquè, Joan, jo crec que és una pregunta a la qual li podràs treure bastant de suc. Hola, bones. Jo em volia dirigir al Joan Almirall perquè crec que pot resoldre un petit problema que tinc. Com que fa molta calor, no hi ha res que em vingui més de gust que un gin tònic ben fresquet, amb força cel i amb una miqueta de llimona. I ara que el tema de la proximitat està tan de moda, doncs que millor que una llimona quilòmetre zero. I m'havien comentat que el senyor Joan Almirall té un llimoner. Llavors, què millor que demanar-li a una persona de la comarca una llimona del seu propi llimoner? Perquè entenc que un llimoner ha de fer llimones. Per tant, Joan, tens una llimona del teu llimoner pel meu gin tònic? Algú comentar, Joan Almirall? És una broma bastant recurrent de la gent del Pla fotre's amb el meu llimoner que té 3 o 4 anys i no ha fet una puta llimona en sa vida. I, bueno, sí. Però i això per què? Què li falta? No, si està molt gran, I maco. Però no fa llimones, Igual no és un llimonet, doncs no ho hem pensat. Potser els del Guardian els van estafar. Sí. O la bona, igual la bona Et consideres un mal plantador de llimoners? No. Ara sí que has fotut la pota, I com t'ho expliques, llavors? Que no ha sortit ni una llimona en 4 anys.
perquè... No li demanis llimoners del llimoner, del pla, saps? Ho diu la dita, Ni peres a l'olmo, No li demanis peres al pomer, no? Vull dir, a André Gómez li demanaves que marqués un gol i tenia feina en coordinar, doncs el teu llimoner igual. És l'André Gómez del pla, o sigui, El teu llimoner és l'André Gómez del pla. Alguna cosa a respondre-li al Ricard? Li donaràs alguna llimona? El meu tiet, que viu al costat de casa meva, té un llimoner que fa moltes llimones, per tant, a casa no ens en falta ni una. Si en vols, t'emporto. Es deu emportar tots els nutrients, el llimoner del costat. El teu llimoner podríem dir que és el germà tonto dels llimoners del Mirall, no? Podríem dir que sí. Podríem dir que sí, sí, sí. Però l'estimo, saps? És que... Tu tens un fill tonto i te l'estimes. Per què? Perquè és el teu fill, però és el llimoner igual. Sí, com si tu te l'has d'estimar, Sí. Sí. Bé, doncs Joan, si et sembla bé, ara farem una petita pausa per la publicitat, donem la tertúlia per acabada i ens anirem a veure l'inspector Hernán. Escoltes Ona Bitlles, 107 FM. Al centre del poble, al casc antic, un cafè i un llibre, sona bé, El que sona més bé encara és que això ho podeu fer a Pastisseria Mora, just a la plaça de l'Ajuntament, a Sant Pere de Riudevilles. Podeu gaudir d'un bon cafè o bé escollir entre un gran assortiment d'infusions, així com acompanyar-ho d'una pasta. A més, també tenen una gran selecció de postres i pastissos i també podeu encarregar canapés salats. També us acompanyen en grans celebracions com ara Nadals, Pasques i de més oferint-vos les delícies més típiques. Pastisseria Mora, a la plaça de l'Ajuntament. Telèfon 93 899 60 72. L'inspector Hernán. Bé, amics i amigues, doncs avui, a través dels contactes amb què treballa l'equip de l'Inspector Hernán, s'ha pogut contactar en exclusiva amb Chen Yansheng, que bé, també és conegut com Mr. Chen, que és el propietari del Reial Club Deportiu Espanyol. Aprofitant que aquest any s'ha consumat el descens, després de que aquest pseudoequip baixés a segona divisió per primer cop després de 27 anys. Per tant, ara que són notícia, cosa que no sol ser una cosa que passa molt en el cas de l'Espanyol, el que farem serà fer-li unes preguntes a Mr. Chen. Serà molt ràpid perquè avui la siesta de l'inspector en cap havia de durar fins a les 3:30 i a les 5 encara estava dormit, estirat al sofà amb la samarreta d'Imperi posada i la bava penjant de la seva barba pelirroja, vale? Bé, ja veieu que ho estic intentant allargar una mica perquè l'Òscar m'ha dit que havíem de durar una mica i, bueno, bàsicament estem traient una mica de temps d'on faci falta per treure-li el suc de les llimones del llimoner del Joan. Exacte, per fer les 9, que les pizzas encara no estan ni al forn. Llavors, bueno, el que farem, bàsicament, com que no volem fer esperar més a una autoritat de tal calibre com el Mr. Chen, el que farem serà saludar-lo, que ja que es troba en espera per parlar amb nosaltres des de Wuhan, on s'ha exiliat donat que sembla que la seva integritat allà es veu menys afectada que a Cornellà. I és que ha estat amenaçat per diversos col·lectius completament amistosos, i en cap cas feixistes de l'equip Perico, que ja sabeu que no n'hi ha d'aquests. No. Llavors, també aprofitant el curs d'Aprende Chino en 2 setmanes que vaig fer per correspondència fa uns anys, em dedicaré a fer la traducció jo mateix, vale? La traducció de Mr. Chen, i tu, Òscar, aquí des dels piuets, si et sembla, et dedicaràs a fer-li les preguntes que l'inspector Hernán ha tingut temps de preparar-se. Sí, alguna cosa farem. No hem pogut preparar gaire pregunta, però bueno, ja et dic, una mica el que hem tingut temps. Intentaré posar una mica de veu de presentador de la teletienda per donar-li més èmfasi, però bueno, segons com ho vegi, igual a mitja traducció haurem de parar perquè no d'allò, vale? Perfecte. Llavors, em comuniquen des d'aquí que ja tenim el senyor Mr. Chen. El tenim? Correcte, perfecte, doncs vinga, com vulgueu. 同志们、朋友们、女士们。 La primera pregunta és obligada. Mr. Chen, quins són els basars que sol freqüentar mentre està aquí a Catalunya? 转眼我们又将迎来2018年。 Bàsicament, el basar de l'Equiqui, però també el basar Gran Muralla i el basar Gran Muralla 2 de Cornellà. La segona pregunta fa referència a la seva adaptació a la cultura catalana.
que és el més difícil li ha resultat des que va aterrar al Baix Llobregat. 是以新年的祝福，我也祝愿世界各国各地区的朋友们万事如意。 Els catalans són més raros que posar gos a un plat de menjar. Però he de dir que el que més m'ha costat ha sigut distingir els Sánchez dels Gómez i els López. 全国代表大会。 Diuen que distingir dos xinesos és realment complicat, però no saben lo difícil que és distingir Javi López de Víctor Sánchez. Què el va motivar a comprar l'Espanyol? 上80万亿人民币的台阶。 La veritat és que jo sempre he estat una mica boig. De petit ja em solia menjar el pato pequín sense pelillos. 社会养老保险已经覆盖。 Així que quan em van dir que hi havia un club a Catalunya que es feia passar per catalanista i es deia Espanyol, vaig pensar que aquests eren dels meus. 有1000多万农村。 Però el primer dia ja vaig veure que aquesta gent estava feta d'una altra pasta. Quan vaig conèixer els de la curva jove, em vaig adonar que eren més perillosos que el Bruce Lee quan ficava cara d'enfadat. Així doncs, com valora la seva estada al capdavant del club? 40万贫困人口。 Nefasta. Ser aficionat de l'Espanyol és més dolent per la salut que passejar-se pel mercat de Wuhan. 新家。 Des que vaig arribar aquí, m'han sortit canes i m'ha pujat la pressió considerablement. Ara he contractat de cuiner el vostre company Marc Pujades, que fa unes truites de patates sense sal terriblement delicioses. Des d'aquí li envio una calorosa abraçada. Bé, jo no em referia a com considera l'evolució esportiva... No, bé, jo em referia a com considera l'evolució esportiva del club. 安全感。 Ah! Molta gent se m'ha queixat perquè hem baixat a segona i sembla que sigui una temporada horrible. 大步。 Però veient com ha anat l'Espanyol els últims anys, jo crec que era qüestió de temps, així que no n'hi ha per tant. 捷报频传。 Tinc entès que l'aficionat Perico ja està curat d'espant, de manera que tampoc cal que ens posem dramàtics. A més, gràcies a la pandèmia del Covid, hem aconseguit ajornar el que ja es veia inevitable fins al juliol. 计算机研制成功。 De manera que hem aconseguit ser equip de primera durant un parell de mesos més. Bé, senyor Chen, no tenim temps per gaire més, així que volem preguntar-li pel futur de l'entitat de Cornellà. Què té pensat fer amb l'Espanyol? 深海滑翔机。 La veritat és que he arribat a la conclusió que aquesta gent no es pot dedicar al futbol. Com diu un proverbi xinès, quan un gos borda un ombra, 10.000 gossos fan d'ella una realitat. No he entès mai gaire aquesta frase, però sempre li colava el collet i xalava molt fort. En qualsevol cas, els jugadors que no aconseguim col·locar, ni que sigui 4 merdes, es dedicaran a 2 línies de producció. La primera serà la construcció d'un bazar nou al Prat de Llobregat, anomenat el bazar Sol Naixent. L'altre consistirà en un servei de taxis cada dissabte a la matinada des del casino de Vilafranca fins als diferents punts del Penedès. Doncs fins aquí, Mr. Chen, moltes gràcies per tot i que vagin molt bé els propers 5 anys on confiem que l'Espanyol s'afianci a la zona noble de la Lliga Smartbank. Muchas gracias, vuelva pronto. Sintonitzes Ona Villas. Ona Villas. La cata del Manyoses. Benvinguts a la secció La Cata del Manyoses, on cada setmana faig una secció diferent. Avui repassarem el dia a dia d'un jugador professional de futbol, nascut al Camerun i crescut entre croissants i baguets. Va créixer com a futbolista fins a arribar a guanyar el Mundial de Rússia del 2018, amb molèsties al genoll, on des de llavors ha anat seguint un tractament conservador per recuperar-se. També reconegut entre els presents per seguir una dieta superestricta a base de proteïna, hidrats de carboni i menjant 5 peces al fruita al dia que li permeten ser més ràpid que una gasela a la defensa central del Barça. Sí, és en bo el Samuel, i no el del coma tu tapel, sinó el Samuel Umtiti. (7:00 del matí). Sona el despertador, en forma de croissant, que té a la tauleta de nit. Samuel Umtiti li fot mossegades recordant els millors moments del seu company d'equip i de taula, Fati Suárez. 8:00 del matí. Comença l'esmorzar. L'esmorzar és l'àpat més important del dia, i seguint l'estricta dieta de real food, a Cal Umtiti s'esmosa com un bon francès, una baguette amb mantequilla, però sense marmelada, perquè porta sucres afegits i ell no en pot menjar, ja que ha de mantenir la seva línia.
9:00 del matí. Un titi agafa un taxi per anar a la ciutat esportiva per entrenar. Abans d'arribar, fa un parell de parades essencials. El Macauto, el burger, el sushi i es menja un parell d'entrecots al restaurant del Mascherano, per rendir el màxim. 10:00 del matí. Abans de l'entreno toca revisió mèdica. El metge li diu que no està tan malament comparat amb els Suárez, però que hauria de repassar la dieta i fer més exercici físic. I un titi li diu, en francès, mal de muchos consuelo de gordos. 10:30 del matí. Un titi, trist després de que el metge li digués que té colesterol i està obès, i que ha de planar la curva, i no la dels infectats pel coronavirus, sinó la de la seva panxa, truca al Globo i demana el seu setè croissant de xocolata. 11:00 del matí. Comença l'entrenament. Un titi sembla una excavadora. Els croissants i les baguettes li retornen com l'all i oli, però ell entrena com un campió, ben rodó. 13:00 del migdia. Després d'entrenar dur, un titi truca al seu company Fatih Suárez i els dos tristos perquè el Messi s'ha ficat amb ells i li ha dit gordos boludos, recontrapesados, corred pendejos, se'n van agafats de la mà a la braseria a ingerir 6 entrecots, un bou, un porc senglar i de postres un préssec, perquè recordem que ells són real fooders. 16:00 de la tarda. 10.000 calories després, un titi torna a casa, satisfet i amb la sensació d'haver fet la feina ben feta. I ho celebra menjant un altre croissant. 18:30 de la tarda. Un titi es desperta del dinar mig en coma, després d'haver menjat tant. Truca al seu amic Fatih Suárez, però per veure si ell també se li ha posat malament el dinar. Suárez li respon que no pot parlar, que està al bufet lliure i estava ben mate. 19:00 de la tarda. Com cada dia, Samuel Umtiti fa la seva rutina de recuperació del genoll. Per no parar-se, ell segueix un tractament conservador, el qual té la mateixa efectivitat que l'homeopatia, entre 0 i 0. El tractament conservador consisteix en mirar-se el genoll molta estona i molt fort i molt fixa i pensar que el Bartomeu sigui tan imbècil i presumptament per continuar pagant-li una milionada per un jugador que no es vol operar. 21:00 del vespre. Samuel Umtiti, amb el tractament conservador acabat i la feina feta, es comença a preparar el sopar. Recordem que el sopar, i per un titi, és el millor l'àpat més important del dia. I com és un real fooder, es menja una baguette, una sopa, i com bon francès, una truita francesa de 24 ous. I per tirar avall, un denacol perquè té el colesterol alt. 23:00 de la nit. Un titi es posa al llit, mentre es menja el seu últim croissant, el número 23, com el seu dorsal. Bueno, el número de la samarreta. I s'adorm mentre es compta croissants. Joan Romeu, empresa de servei d'instal·lació, manteniment i reparació d'electricitat, climatització, aigua, gas i conducció de fluids. Consta d'un equip de més de 40 persones altament qualificades i especialitzades que li permeten donar un servei integral des de l'assessorament, projecció i execució tant per a empreses com a particulars. A més, disposa d'un servei de manteniment especialitzat en instal·lacions d'energia solar. Joan Romeu, carrer La Carretera 31 a Sant Pere de Riudebitlles, telèfon 93 899 53 81. Per més informació, joanromeu.com. Joan Romeu, servei oficial, Fex Endesa, ESPA i Orange. Us agraden els formatges extraordinaris o les anxoves de qualitat? Heu tastat mai el carpaccio de tonyina? Ara no heu d'anar molt lluny. A on? A la botigueta del mig. Com dius? Sí, a Torrelavit, al carrer Major número 8. Una botigueta amb un encant molt especial. A la botigueta del mig. Telèfon 93 899 78 58. I si dieu que veniu de part de Navitlles us faran un 5% de descompte. La botigueta del mig. En casa de carpintero, barrotes de acero. Analista Romeu.
Quin dimecres van viure, estimats oients? L'Espanyol va certificar el seu descens després de perdre contra un Barça més que lamentable que va jugar amb la mateixa intensitat que l'infantil del Riudebitlles. Un infantil, Joan, que per cert entrenem al Paez i jo, i em dirigeixo especialment a tu per si mai voleu optar per un entrenador guardiolista que pugui fer lluir els jugadors tècnicament superdotats que militen a la Unió Esportiva Pla. Vull deixar clar que el Riudebitlles estic molt content, però amb un sobre i uns quants bitllets de més vinc encantat, ja que sóc un mercenari del futbol. Et dic tot això perquè des de la distància no ha semblat un gran any pel conjunt planenc, només aconseguint 12 punts i una pobra penúltima posició. Però en defensa vostra val a dir que és la segona millor temporada dels últims 10 anys. I per si de cas, en un futur, buscar un entrenador, en lloc de trucar i portar el primer replegat que us recomana el Manel Duran, et faré una presentació que recordaràs durant molt de temps perquè em tinguis en compte. Endavant, Òscar, agafa l'ukelele i que comenci l'espectacle. Ai, Joan, presta atenció, perquè a Navilles no s'ha fet res millor. Ai, Joan, fitxa'm pel Pla, ara que hi ha bon equip, ara és quan hi haig d'anar. I Joan, jo vindré a ajudar, m'és igual omplir aigües o només cridar. I Joan, pensa tu bé, que et faré capità i també tresorer. Així tots junts farem més gran la UE Pla, mentre UE te retransmet els partits via WhatsApp. Així al mirall, el Can Cartró podrem guanyar i la Figuera ens quedarem fins que posi gest per Ajuntament Convergent. Va, Joan, tanca els ulls un moment amb el Daniel Gomà i jo. Què pot anar malament? 1, 2, 3. 1, 2, 3, segada. Entrada dura i cop de colze. I tu ja et pots aixecar. Ai, Joan, tu ets intel·ligent. L'entrenador actual ho fa pitjor que el Setién. Ai, Joan, ja no sé què més fer, però fes el favor i parla amb l'Òscar Rovira i Torner. A mi, Joan, farem més gran la UE Pla, mentre UE te retransmet els partits via WhatsApp. Així al mirall, el Can Cartró podem guanyar i a la Figuera ens quedarem fins que us posi gest per Ajuntament Convergent. Amb tu de defensa i el Puig marcant gols, amb un parell d'anys juguem amb l'Espanyol. Més ben dic guanyem a l'Espanyol. Joan, Joan, que sàpigues que Cornellà al Prat ja ens està esperant. Cornellà al Prat ja ens està esperant. Cornellà al Prat ja ens està esperant. Luis Enrique Pito Abelardo. Ona Villa 107 FM. Bé, només puc aplaudir Joan Romeu, m'has deixat amb el cul obert, m'has llegit. Quin espectacle. Bueno, Joan, t'has plantejat ja? David Fernández, estàs fora. Tenim aquí... Exclusiva! Farem el tall una miqueta i l'enviarem al nostre president que s'està escoltant, Òscar Rovira i Torner, ara mateix, que ens comenta. Sabem si ens està escoltant o no? Bueno, fins fa una estoneta estava escoltant segur.
I recordar que si voleu enviar les vostres felicitacions a Joan o voleu dir-li a Joan Almirall que fitxi a Joan Romeu, ens heu d'enviar el missatge al 633 783992. Recordeu que el Marc és un tio molt feliç i us atendrà amb molta il·lusió. Joan, jo t'ho pensaria. Ara, però, és el moment per anar a la dada de merda. Espero que cap dels quatre aconsegueixi la victòria. Avui tinc un bonus track per acabar. Serà ja la pregunta final i amb això ja ens anirem. Abans, però, anirem un per un. Jofre Hernán. Correcte, aquí estic. Ets el candidat número 1 de la secció d'avui. Pots comptar què em I preguntaràs. parlarem de la temporada 98-99 del futbol espanyol. Va ser una temporada en la que es van viure moments estranys com el descens de 4 equips a segona divisió o la presència de l'Extremadura a primera. Això sí que és estrany. En aquella temporada es van marcar 1.003 gols. Quin va ser el jugador que més en va marcar? 98-99, aquell any 99. hi havia el Kluivert pel Barça, però allò era desastrós. Home, allò marcava un gol de cada 24 Era minuts. desastrós. Hòstia, el Zucker ja no hi jugava allà, poder. El Zucker ha jugat al Rodavilles aquest any. El Zucker ha jugat és el Sacker. T'ha tallat una lletra, és el Sacker. Jo es compraré cap a casa i diria el Pepero del... És el Rivaldo, tio, aquell és el del Bolsonaro, no? No, Rivaldo va quedar segon. Vale, pues Zucker, tampoc. No, Rebote. Rebote, Joan Almirall Lloret. Gio Bramlonghorst. Epa! Raúl González, 25 gols, 24 Rivaldo. Sí. Perquè allà és Rivaldo, no?, el que comptava els No, Romario. Comptava quan era cadet, també els comptava. Per ser un cas. També va. Com es deia aquell negre que va marcar 100 gols en un any? El... Chitalo. El Chitalo? Sí, Bon jugador, sí, home, bona dreta. Bueno, Joan Almirall, haurem d'escombrar una miqueta cap a l'UEPLA per acabar de rodonir una miqueta el programa. Com bé sabràs, la temporada 18-19 va tornar a la UEPLA. Et sona? Em sona. Temporada força correcta a nivell esportiu, gràcies als gols d'un servidor, que van sumar 0 punts, aquells gols. Quants punts es van fer aquella temporada, Joan? Gri-gri. Vicepresident de la Unió Esportiva Pla. I jugador, que és És la millor temporada en 10 anys de la UEPLA? Poder 11 i tot? Igual esteu a 15. No vam arribar a 30. No vam arribar a 30? 20... Hòstia, és que m'ho hauria de saber, vull dir... Sí, seria maco saber-ho. La clavaré, 27. No, Joan, et quedes molt lluny. Molt lluny. 36. Hòstia, vam arribar a 30 punts? 36. Vam arribar a 30 punts. Fa més il·lusió ara, no? Vaya temporada, nanos. Per la posteritat. Un joc que destacava per la pilota llarga. Vam arribar a fer 10 passes un dia, ens van aplaudir. Bueno, teníem moja el millor velocista de la comarca. Sí. Una altra cosa no, però velocista durant rato. Sí. Joan Romeu. Som-hi. Ara ja has deixat d'afinar per la cançó, estàs a punt per pensar. Porto 2 tardes. Ara... Sortir de casa preparant això. Aquesta merda. 3 minuts de glòria, però, Sí. Història de la ràdio. Aquesta mateixa setmana s'ha revelat quin serà el jugador que vindrà a fer una visita al campus Àlex Moreno, que realitzarà d'aquí poques setmanes, si el Covid vol, a Vilafranca del Penedès. El convidat serà Carles Alanyà. El potre del Maresme, també, no? Anomenat? Joan, qui serà el gran beneficiat de la visita d'Alanyà? El Vilafranca, que trincarà el que no trincarà en un mes. No, Joan! Selecte, no? El gran beneficiat seran els bars, pubs i discoteques de la comarca. Que pista puta. Gràcies a la visita de Carles Alanyà. Era fàcil, és la més fàcil que m'has fet fins ara, i l'he fallat. Té fama de vividor, aquest home? Sí, es veu que sí, que fa Li agrada la nit. L'han vist per allà, Coco, a altes hores de la nit, tort. Presumptament, però... Sí, presumptament, però es veu que sí. L'han vist, no? Era un VIP. Jugadors del Pla l'han vist allà, sí. No diré més noms. Jugadors del Pla, és a dir, Joan Almirall no l'ha vist? Jo no. No puc avançar més, no, de debò, no em pregunteu més. Vale, doncs passarem a Arnau Vivó, a la cata del Manyoses. La pregunta és fàcil, Arnau, no té misteri, no té trampa. El maig del 2013 es va realitzar un dels fitxatges més esperats en aquell moment, i és que el Barça va fer l'arribada oficial del fenòmeno do Brasil, Neymar Júnior. La pregunta és fàcil. Quin va ser el preu que va haver de pagar el Barça per l'astre brasiler? Que li preguntim al Sandro Rossell. He tingut 2 anys per pensar-s'ho. Tens alguna resposta?
És la teva resposta final, Arnau? Sí, és correcte. La resposta és mig correcta, te l'afirmaria correcta, però no és indefinit. Només podem assegurar una cosa, que el Barça li va pagar una bona orgia al pare de papi, sí. És l'únic que sabem segur, 57, 130, 113, 17... Van arribar a dir que 17 van sortir una roda de premsa i van dir una tia del Barça va sortir sèrie dient han sigut 17, convençuda la tia, 17 mentides. No va dir no sé poder, igual no va anar per dir. Bueno, ara ja per acabar, Joan, primer de tot, dir-te que moltes gràcies per venir aquí. Des d'aquí vull fer oficial, sisplau, Òscar Rovira i Torner, si estàs interessat en venir a Plat Fondo, ja veus que al Joan li hem fet una bona entrada, en ningú moment ens hem ficat amb ell, no li hem fet cap pregunta que es pogués complicar una mica. Vine, sisplau, Òscar Rovira, tornarà a faltar, d'acord? Joan, t'esperem en una altra ocasió. Vindré encantat, m'ho he passat molt bé. Amb un nou entrenador? No, era broma. Sí, m'agradaria molt, però no... Estem molt contents amb el David. Sap greu, però ja saps que aquí ho manipularem i només retallarem la Així que ja tindrem portada la setmana exclusiva. Que ve. Penedès TV, la UEPLA té nou entrenador. I us faré la pregunta bonus, la pregunta final de la dada de merda. En quina lliga jugarà l'Espanyol la temporada que ve? Difícil aquesta, Matemàtic no ho sé, Jo us puc fer un avançament. No jugarà a primera. Exclusiva. IVA. Moment històric. Però té bon equip l'Espanyol, tio. Bueno, el té, però ja no. Sí? Faran desbandada? No fotran milions allà sobre? Té el millor pressupost de la segona divisió. De la història de segona, no de segona l'any que ve, de la història. Però jo no sabia que els equips que baixen, ho he escoltat avui al matí, no sé si estava molt adormit o no, els hi foten un pastizal. Sí, perquè tornen a pujar ràpid, la majoria. El Girona, per exemple... Bueno, i no han de pagar primes als seus jugadors, no, també? No crec que hi hagi la prima de baixa segona. Retallades de sol, poder. No la tenen. Igual l'Espanyol... Jo no ho deia en sèrio, el del tema del jugador reconvertir certs jugadors, perquè n'hi ha algun que té... portant una cadena de taxis, igual s'ho muntaria bé, Home, tenen sort de tenir gent com Javi López... No, l'Arnau ja sap per on vaig, i... Cadena de taxis. Sí, podria muntar un... Un imperi. Línia La Granada... Invertir amb Uber. És línia directa al casino La Granada... Bueno, vale. Collons, però si és superbon jugador. Sí, és boníssim. Sí, i per això és el millor l'Espanyol, que ve segurament. Sí. Com? Sonava pel Bayern, també us ho vaig dir. Però acabarà l'Iber, no? Algun primera. Sí, algun primer... Leganés també. La UEPLA ha tingut contacte directament i ens va dir que no perquè se'n anava al Bayern. Això és perquè no ha parlat amb el nou entrenador. Igual el nou entrenador no li dona lloc. Bé, doncs aquí ens despedirem nosaltres. Són i 55 avui, un programa més intens però més fort, un plat fondo que se'ns ha anat una miqueta a la sopa pels cantons. Joan Almirall, estem molt contents de la teva benvinguda, estem molt contents del primer hit musical de Plat Fondo que ens portarà a l'estrellat segurament. Ha estat un plaer portar aquí el capità de la selecció Penedès Garraf, en aquell moment a dalt de tot del tobogan. Esperem que portis manguitos pel pèlag de fang que no et trobes actualment. I esperem la teva visita. Qui vulgui alguna cosa, hem dit uns quants cops el telèfon de Marc Pujades, el pot contactar. I a les 9 ens veiem al Centre Cultural i Recreatiu. Sí, que està la pizza al forn ja, va. La pizza està al forn, ja estan trucant. Ens la veiem la setmana que ve. Petons a la família. Us deixem amb una bitlles.